costat de la resta. Per darrere sí que hi ha algú que va per una mica per fora de l'escapatòria, però sembla doncs que no ha passat res. Doncs mira que hi havia vehicles, estem parlant de 37 fórmules Renault 2.0, déu-n'hi-do. La primera posició és per Daniel Cullà, darrere seu i tenim el número 32 de Jordan King. Atenció, doble mirolla, doble mirolla. En aquesta cursa que havia sortit bé perquè anava a la sisena o cinquena posició, com ell pensava evidentment aquesta última de les proves, i ara que doncs tot ja
Nastri, De Vries, Delphi Novet per Renato, Nau, Alba, Tunjo, bueno, ahí está muy retrasado el colombiano que la jornada de ayer se llevaba la victoria en esta categoría de promoción 2.0. Hoy surt el safety car, podria haver esperat la següent volta i això va el...
King had the drive through. Avui té Smith. Gràcies, Joan. Need a long safety car because the last laps are going to be. Només amb 4 punts i de moment doncs en zona de podi. Aviam, encara hi ha un dels vehicles. Ara estem veient doncs com arriben amb aquest model de
Thank you.
diferència entre Bèrgamo i Fraga, res, és de mig segon.
Great stuff. Well done. Hold Benny Glimo. Fucking hell. In a few seconds, you will be famous. Fucking hell, this is cheap. Sí, però el tenim una mica emocionat, el xicot, eh? El vull animar, però està a punt de plorisquejar.